El Departament de Salut ha començat aquest dimecres al matí la primera de les tres jornades de testos d'antígens massius a Banyoles. El pavelló de la Draga ha obert les portes a les 10 del matí i ja hi havia cua des d'un quart de 10. L'objectiu d'aquest cribratge, que també s'està fent a Olot, és reduir la velocitat de transmissió i l'índex de contagis. L'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, ha recordat que aquests testos intensius es fan a Banyoles perquè, tot i que les dades estan a la baixa, s'han estancat per sobre de la mitjana catalana. Noguer explica que, si bé hi ha brots a diferents residències de gent gran de la ciutat, aquests brots estan controlats i no són el problema d'aquesta estabilitat en les dades. No baixa la corba de la població que no està en residències. Aquest és el tema. Per això fem cribatges, perquè a les residències els tenim tots fets. Si sabem que n'hi ha 22 i no 34, és perquè n'hi ha 22 i no 34, però en els 34 se'ls ha fet les proves. Per tant, voldria dir que també això quedés clar, que això ja està controlat. Això és una cosa que està controlada, que les residències també fan la seva feina i ben feta, però és cert que aquesta corba ha de baixar. Per tant, recomanar i demanar que tothom aquests dies i els que vinguin es facin, vinguin a fer-se aquesta prova. Per fer-se el test no cal demanar cita prèvia i els resultats es coneixen en només 10 minuts. El director del sector gironès Nord i Selva Interior de CatSalut, Salvador Campassol, ha explicat que per poder frenar la cadena de contagis és necessari que tots els majors de 16 anys es facin el test per poder detectar i aïllar aquells casos asimptomàtics. A partir dels 16 anys, tothom. És important tothom perquè, com dèiem abans, tenim una taxa de rebrot una mica alta i l'hem de baixar. Llavors, l'única manera de baixar és detectar les persones que són positives i que no ho saben perquè no tenen cap símptoma per tallar la cadena de contagi. Recordem que els cribratges es faran també demà dijous al pavelló de la Farga i divendres al pavelló de Can Puig. Tots dos dies de les 10 del matí a les 5 de la tarda. Tant l'alcalde com el doctor Campassol han assegurat que no es descarta allargar els cribratges més enllà de divendres en cas necessari.